Malgrat es digui al contrari, un dels punts més forts d'Akira Toriyama a l'hora d'escriure Bola de Drac era la seva coherència a l'hora de desenvolupar combats i personatges. En aquest canal s'analitzarà des d'una perspectiva enfocada exclusivament en el manga, l'única font canònica, i comprovarem com sovint les guies oficials no entenien l'obra i la feien semblar molt pitjor del que era en realitat. El príncep Vegeta és, segurament, un dels personatges més populars de Bola de Drac. Tot i que el pla original de Toriyama era fer-ne algú odiós que acabés mort i oblidat a Namek. Però, contra tot pronòstic, el seu arc és dels pocs que continua evolucionant de manera natural fins i tot a la saga del Monstre Bu, com si la sèrie hagués estat pensada per ell des del principi. Visualment, és inconfusible. Aquell cabell punxegut i les entrades exagerades que Toriyama va dissenyar per fer-lo més repel·lent. Però no li va servir de gaire. El seu carisma va ser tan gran que, tot i això, va acabar encapçalant totes les enquestes de popularitat. Ara bé, com és realment el Vegeta? El seu és un arc de redempció. A mesura que avança la història, es va tornant bo, i això ja ens diu molt. Tot i voler manar, sovint acaba influït per personatges amb més força de caràcter que no pas ell. Però a Bola de Drac n'hi ha més d'arcs de redempció. Llavors, què fa que el del Vegeta sigui tan especial? Doncs que, a diferència del cor petit reencarnat Volten Shinhan, que en el fons ja eren bons i només necessitaven una mica d'afecte o reconeixement, en Vegeta recorre un camí gairebé oposat. D'entrada, cal dir que Toriyama no tenia cap intenció de donar continuïtat a en Vegeta més enllà de Namek. No va ser fins a l'inici de la saga dels androides que, veient fins a quin punt agradava al públic, va decidir mantenir-lo. Això explica que a Namek encara tinguem un Vegeta clarament malvat, que només ajuda els herois de la Terra per interès, i amb la idea de trair-los tan bon punt aconsegueixi el que vol. I només aquest detall ja el fa diferent. El seu arc comença molt més tard que el d'altres personatges amb trajectòries semblants. Segurament això també marca la manera com evoluciona. No hauria tingut cap sentit que algú dissenyat per ser odiós es reformés de cop amb dues paraules boniques. I, a diferència del cor petit, Toriyama tampoc podia justificar un canvi sobtat dient que els Saiyans són una raça pacífica, perquè són tot el contrari, de fet. Així que va fer una cosa molt intel·ligent. Va buscar l'únic element capaç de fer que el Vegeta canviés, és a dir, l'obsessió per ser el més fort i, sobretot, per no quedar mai per sota d'algú inferior a ell com en Kakarot. I aquí val la pena fer un parèntesi per entendre millor el context del personatge, perquè el Vegeta és molt més flexible del que sembla a primera vista. Cal recordar que el Vegeta que arriba a la Terra és algú que ha passat la major part de la seva vida sotmès a una altra gran personalitat dominant de la sèrie, el Freezer. Per tant, té tot el sentit que el Vegeta que coneixem en el seu debut ja estigui profundament marcat per haver viscut sota aquesta influència. I és precisament aquest context el que fa creïble que evolucioni tant, fins i tot més endavant a Bola de Drac Super. Tanco el parèntesi. Un cop Toriyama identifica quin serà l'element que impulsarà el canvi del Vegeta, construeix una dinàmica entre ell i el Son Goku que, estic convençut, és el que va enganxar la majoria de lectors. Al final de Namek, el Vegeta reconeix la superioritat del Goku, però és fàcil veure que no és un reconeixement sincer, sinó un últim intent desesperat de provocar una derrota moral al Freezer, que l'havia humiliat completament en combat. Així que el seu veritable arc comença després que el Goku es transformi en superguerrer. De cop veiem un Vegeta molt més tranquil i adaptat a la Terra,
I Toriyama ho subratlla visualment mostrant-lo, en una de les poques vegades, sense armadura de combat i amb una camisa de color rosa gens pròpia d'ell. Aquest inici podria fer pensar en un arc similar al del Cor Petit o al del Ten Shin Han, però el que passa després ho capgira tot. El Vegeta aconsegueix convertir-se en superguerrer pel seu compte. Bé, en realitat és gràcies al Trunks del futur que té l'atac de ràbia que desencadena la transformació, però des de la seva perspectiva és evident que sent que ho ha aconseguit tot sol. I un cop es creu superior al Goku, la seva actitud canvia completament. La brutalitat que mostra contra l'A-19 recorda molt el Vegeta dels inicis, i el fet que ni tan sols intenti salvar la Bulma i el Trunks quan l'A-20 els ataca per crear una distracció encara ho reforça més. Tot plegat ens deixa clar que el Vegeta només entén un llenguatge, el de la força, i qualsevol influència que el Goku pugui tenir sobre ell dependrà sempre de fins a quin punt el superi com a lluitador. Això fa que, indirectament, percebem el Vegeta com una autèntica bomba de rellotgeria durant bona part de la saga dels androides. Sí, lluita al costat dels bons, però si s'acabessin els enemics i ell es convertís en el més fort, és fàcil imaginar que seria el nou rival a batre. Així doncs, Toriyama construeix un arc que, més que una línia ascendent, s'assembla a una muntanya russa. Cada cop que el Vegeta recau en els seus antics hàbits, rep una dosi de realitat que l'obliga a tocar de peus a terra i a créixer com a personatge. La primera d'aquestes dosis, a part de les que rep per part del Goku, arriba just després d'aquesta recaiguda inicial, la humiliant derrota a mans de l'A-18, seguida per una humiliació encara més gran durant els Jocs d'en Cèl·lula. Orgullós com és, veure com el Goku i fins i tot el seu fill petit el superen malgrat haver entrenat molt menys que ell. Recordem que el Vegeta va tornar a entrar 2 vegades a la sala de l'esperit i del temps, fa que, per primer cop, decideixi cooperar en combat no només per interès, sinó perquè realment vol ajudar. És en aquest context que el Vegeta s'integra plenament a la vida a la Terra. Gaudeix d'una vida tranquil·la, feliç, al costat de la seva família. Però aquesta pau s'esvaeix quan rep el missatge del Goku anunciant que tornarà d'entre els morts per participar al torneig d'arts marcials. El Vegeta ho veu com l'oportunitat perfecta per tornar a enfrontar-s'hi i comprovar si, finalment, ha arribat al seu nivell. Al cap i a la fi, ell també ha dominat la transformació en superguerrer, mentre que el Gohan ha perdut el temps i s'ha debilitat. Però, malauradament per ell, no caldrà ni arribar al duel amb el Son Goku perquè entengui que ja l'ha tornat a superar. Durant el combat amb el Yakon, el Goku utilitza per uns instants el nivell 2 de superguerrer per acabar amb el monstre. I el Vegeta, és clar, ho nota de seguida. I allò que fins llavors l'havia contingut és just el que el fa recaure. El Vegeta veu en el Babidi l'oportunitat de portar el seu poder més enllà del que havia aconseguit tot sol i es deixa posseir perquè aquest li augmenti la força. Amb la intenció de demostrar-se que encara és el Vegeta de sempre, arriba a assassinar innocents només per forçar un combat amb el Goku i, finalment, es sacrifica per intentar salvar la Terra del monstre Buu. A primer cop d'ull pot semblar un embolic, però si escoltem el seu monòleg durant el combat entre el Goku i el Buu petit o el Buu nen, tot encaixa. Crec que al final entenc per què no t'he pogut superar mai, Kakarot. Al principi em creia que tenir gent a qui volies protegir et donava aquesta força, però ara jo també la tinc, i malgrat tot, jo lluito per guanyar, per matar l'enemic, però tu no. Tu lluites pel pur plaer de lluitar i de superar-te a tu mateix. Per això no mataves els teus enemics. Ho deixo aquí, encara que tot el discurs sigui boníssim. I crec que aquí és on trobem la clau del comportament del Vegeta. Ell va començar a imitar el Goku
potser de manera conscient o potser no, perquè pensava que així trobaria la fórmula per ser tan o més fort que ell. Per això, durant la saga del Cèl·lula, quan es creu superior al Goku, deixa d'importar-li viure com ell. Considera que ja no li cal i torna a ser el Vegeta salvatge d'abans de conèixer-lo. Però quan rep la humiliació de veure que el Goku i fins i tot el Gohan el superen de llarg, es torna a calmar i manté un perfil estable durant anys. De la mateixa manera, és lògic que a la saga del Buu, quan comprova que el Goku encara el supera, tot i que ell ara també té una família que estima de debò, li agafi una crisi. Si ni tan sols viure com el Goku, el que ell creia que era la font de la seva força, li ha servit per posar-se al seu nivell, quina altra opció li queda? Que al final es sacrifiqui per salvar la Terra i que demani al cor petit que ressusciti els innocents que havia matat durant el torneig, demostra que, en el fons, tots aquells anys de vida feliç amb la seva família l'havien transformat de debò. I aquest reconeixement final al Goku és també la justificació de totes les seves accions. Personalment, crec que la manera com s'executa el seu arc durant la saga del Buu ja justifica per si sola tota l'existència d'aquesta saga. El Vegeta continua evolucionant a Bola de Drac Super, però això ja és per una altra anàlisi que farem més endavant. Espero que hagueu gaudit de valent del vídeo i que ens veiem als propers. Salut!